Bueno, cap regalat res. Cuidao. Sí? Sí? Digui. Xavi, Hombre, Pere. destrossat. No puc més. Pere, però per què torna a trucar? Hòstia, no fotis, que ja t'he trucat abans. Va, hòstia, no foteu, això és tant l'Alan, que m'estava imitant. Que sou uns cabrons. Que ja me la vau fer a la fèria d'abril dient-me que el rebujito era ratafia. Hòstia, quin pelotazo, tu, el divendres. Sabies això, Cristóbal? Sí, home, sí, Pere. Pere, el que vostè vulgui, però és que ja ens ha trucat abans. Que ja ens ha trucat, que ja hem parlat amb vostè abans. Hòstia, Xavi, amic meu! Hòstia. Campions de Lliga! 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 Que sí, Pere, que sí. I bueno, i què? Com està ara? Que com estic? Què? Que com estic, bandido? Mira, només em diré que he agafat a la Rosa aquest matí i ja li he presentat tots els racons del llit, tu. Pum, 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 pum. Trucha, polvo, raya, raya, polvo, raya. Hòstia, Pere, però avui festa de les bones, eh? Hòstia, teletecho. Què? Les va sonando, no? Va, Pere, no comenci, vinga. Vinga, tiri. Què m'estàs dient, impotent? Escolta, nena, que no tens ni puta idea de futbol. Vés amb les vaques, tu, vés amb les vaques. Però què diu? Que està boig, Pere? Hòstia, que hem guanyat la Lliga, Xavi. Que se fotin la caverna 1, la caverna 2, la caverna 3, la nena del Madrid, los Manolos, la sexta 1, la sexta 2, la sexta 3, que només foten pel·lis que tot el dia, tu, la Tele 1, la Tele 2, la Teledeporte, la Teletecho, la Telepitxa, la Telefònica, el Telediario, el Cocó, César, Cubala, Manxó, fins a puta, tota la central. No, Pere, va, que no cal insultar, eh? Hòstia, si són uns fills de puta que se fotin, tu. Els hem donat pel cul, Xavi, els hem fotut. Que se fotin. La puta caverna, que ràbia, vomito a la seva cara, fills de puta. Xavi! Què vol, Pere, què vol? És que estic esgotat, no cal que torni a dir la paraula un altre cop, eh? Quina, fills de puta? Sí, aquesta mateixa, Pere. I què li va semblar el partit? Hòstia, un partidàs, tu. I podíem haver guanyat amb el gol de Keita, Però va venir el negre, el Caicedo, i va empatar. Hòstia, puto negre, tu. Negros no, hòstia, conquitos no, que volen omplir la lliga de negres o què, hòstia. Keita és rubio. Però, Pere, però si el Keita també és negre. Que tant queixar-se als negres i el gol del Barça el va fer un negre, també. Mira, Xavi, tu ets Madrid, vale? Que no tens ni puta idea de futbol. M'estàs entenent bé, merengue. Bé, escolti, què, van a Canaletes o no? Home, i tant, que jo sóc del Barça. Vam estar allà amb uns petardos, tirant-los i fumant-los. Ja. Sabies això, Cristóbal? Cristóbal? Sí, ho sabia, Pere. Hòstia, petardos, tu, xina, porro, trucha, canuto, porro, trucha, mai, porro, ¿Quién se quema? ¿Quién se quema? Madrid, no, Pere? Hòstia, no, el costo, tú, se quema el costo, tú. Vaya, hombre. Hòstia, pásame esa chuta, socio, que te lo estás fumando a cada perro. Su hermano, enróllate. Bé, Pere, pengem, que hem de continuar amb el programa. Hòstia, que cabrón, vale. Bueno, jo vaig a fer-li un homenatge al Toy. Sí. ¿Qué va a cantar una canción? No, ¿qué coño? Me voy a hacer un pajón, tú. Este vaso es un pajón. Este vaso es un pajón. Ya no me queda leche. Bueno, no em queda desde els 50, no, però... Però ara tampoc, tu. Bueno, vinga, Pere. Gràcies. Adéu, La cosa al Chiqui. Adéu. Adéu. Adéu, David. Adéu, tio, Barça. Ets el més gran. Sí, a més de veritat, tio. Una abraçada.
Una per tu, Pere. Vull una abraçada a ton pare. Les teves parts, tio. Vinga, adéu. Teletecho. Getafe. Sí, tio. Barça. Nos ha dejado... deja el teléfono a pedir cop. No, y vendrá la tertulia y se ha dormido. ¡Hostia! ¡Cabrón! ¡Súbela, hijo puta! Xavi! Què passa? Hòstia. Però què és això, Pere? Comencem amb la música del Solaca, tu. Es que es un clàssic, tu. ¿Pero esto qué? ¿La fira o qué, coño? Que volen omplir la fira d'abril de panxitos o què, tu? Panxitos no, hòstia. Pere, s'està passant avui, va molt desfasat, eh? Bueno, cap regalar-li. Cuidao. Sí? Sí? Digui. Xavi! Hombre, Pere! Destrossat! No puc més! Pere, però per què torna a trucar? Hòstia, no fotis, que ja t'he trucat abans. Va, hòstia, no foteu, això és tant l'Alan, que m'estava imitant. Que sou uns cabrons. Que ja me la vau fer a la fèria d'abril dient-me que el rebujito era ratafia. Hòstia, quin pelotazo, tu, el divendres. Sabies això, Cristóbal? Sí, home, sí, Pere. Pere, el que vostè vulgui, però és que ja ens ha trucat abans. Que ja ens ha trucat, que ja hem parlat amb vostè abans. Hòstia, Xavi, amic meu! Hòstia. Campions de Lliga! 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 Que sí, Pere, que sí. I bueno, i què? Com està ara? Que com estic? Què? Que com estic, bandido? Mira, només em diré que he agafat a la Rosa aquest matí i ja li he presentat tots els racons del llit, tu. Pum, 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 pum. Trucha, polvo, raya, raya, polvo, polvo, raya. Hòstia, Pere, però avui festa de les bones, eh? Hòstia. Teletecho. ¿Qué? Les va sonando, ¿no? Va, Pere, no comenci, vinga, tiri. Què m'estàs dient, impotent? Escolta, nena, que no tens ni puta idea de futbol. Vés amb les vaques, tu, vés amb les vaques. Però què diu? Que està boig, Pere? Hòstia, que hem guanyat la Lliga, Xavi. Que se fotin la caverna 1, la caverna 2, la caverna 3, la nena del Madrid, los Manolos, la sexta 1, la sexta 2, la sexta 3, que només foten pel·lis que tot el dia, tu, la Tele 1, la Tele 2, la Teledeporte, la Teletecho, la Telepitxa, la Telefònica, el Telediario, el Cocó, César, Cubala, Manchón, fins a puta, tota la central. No, Pere, va, que no cal insultar, eh? Hòstia, si són uns fills de puta, que se fotin, tu. Els hem donat pel cul, Xavi, els hem fotut. Que se fotin. La puta caverna, que ràbia, vomito a la seva cara, fills de puta. Xavi! Què vol, Pere, què vol? És que estic esgotat, no cal que torni a dir la paraula un altre cop, eh? Quina, fills de puta? Sí, aquesta mateixa, Pere. I què li va semblar el partit? Hòstia, un partidat, tu. I podíem haver guanyat amb el gol de Keita, Però va venir el negre, el Caicedo, i va empatar. Hòstia, puto negre, tu. Negros no, hòstia, conquitos no, que volen omplir la lliga de negres o què, hòstia. Keita Rubén. Però, Pere, però si el Keita també és negre. Que tant queixar-se dels negres i el gol del Barça el va fer un negre, també. Mira, Xavi, tu ets Madrid, vale? Que no tens ni puta idea de futbol. M'estàs entenent bé, merengue. Bé, escolti, què, van a Canaletes o no? Home, i tant, tu, i tant, que jo sóc del Barça. Vam estar allà amb uns petardos, tirant-los i fumant-los. Ja. Sabies això, Cristóbal? Cristóbal? Sí, ho sabia, Pere. Hòstia, petardos, tu, xina, porro, trucha, canuto, porro, trucha, mai, porro, ¿Quién se quema? ¿Quién se quema? ¿Quién se quema? Madrid, no, Pere? Hòstia, no, el costo, tu, se quema el costo, tu. Vaya, hombre. ¿Sabías això? Hòstia, pásame esa junta, socio.
que te lo estás fumando a cada perro. Su hermano, enróllate. Bé, Pere, pengem, que hem de continuar amb el programa. Hòstia, que cabrón, vale. Bueno, jo vaig a fer-li un homenatge al Toy. A veure, Què va, cantar una cançó? No, que coño, me voy a hacer un pajón, tú. Este vaso es un pajón. Este vaso es un pajón, ya no me queda leche. Bueno, no em queda des dels 50, no, però... rebot, Ara rebot. tampoc, tu. Bueno, vinga, Pere. Gràcies. Adéu, La adéu. cosa al Chiqui. Adéu, Barça! adéu. Adéu, David. Adéu, tio, Barça, Barça! Ets el més gran. Sí, a més de veritat, tio. Una abraçada. Una per tu, Pere. Vull una abraçada a ton pare. Les teves parts, tio. Vinga, adéu. Teletecho. Getafe. Sí, tio. Barça!